En la foscor del capvespre, el piano ressaltava en els jardins de la Torre Amat. Abans de començar el concert, Teresa Blanc, directora del Museu Arxiu Tomàs Balvell de Cardedeu, va agrair la col·laboració del senyor Amat per cedir l'espai on oferia el concert. Seguidament va ser ell el que va agrair l'assistència dels espectadors per recordar la mort del Béniz amb la soirée musical a la que donava pas. El repertori musical, però, començava amb una obra de Beethoven. A continuació, va ser el torn de recordar el centenari de la mort del compositor protagonista, el Béniz. Les miraculoses mans d'Albert Llorenç van ser les encarregades de construir les peces d'aquest autor, músiques que semblaven impossibles de seguir pels moviments dels dits del pianista. Aquesta habilitat en la prestidigitació d'Albert Llorenç l'ha fet destacar tant en el món del piano com en el de la seva altra afició, l'il·lusionisme. Amb la rapsòdia hongaresa número 11 de Liszt es donava per finalitzada la màgia en el piano de Llorenç.